Avui estem així al carrer Doctor Ferrer i estic en Jordi Maura perquè avui, xerrant esta vesprada, de com m'ha dit Núria, mira què he trobat. I m'agradaria que ens contara el que ha trobat. Què has trobat, Jordi? Bueno, hem trobat a la plataforma de contractació del sector públic un anunci. Buscant una altra cosa hem trobat que, curiosament, un contracte d'obres per a renovar les infraestructures i voreres del carrer Doctor Ferrer. No? Aleshores, això implica que excavaran en 3 mesos les voreres, el carrer l'asfalt el deixaran tal qual està, i van a renovar pues, això, tuberies, cables, il·luminació, les connexions de les cases, etc. Les aigües pluvials, les fecals... Canviaran la vorera. A priori és una obra que està molt bé, però com sempre trobem que se deixen una cosa, que se deixen els arbres. És una llàstima que ara que s'alçarà tot este carrer no deixen uns quants arbres, que són 4 perres, d'estos 200.000 euros que tenen previstos, ficar 10, 12, 15 arbres no és cap animalada. Jo comprenc que pareix que siguéssim molt pesadets en el tema dels arbres, vull dir, no ens referim només als arbres, vull dir, nosaltres quan parlem d'arbres parlem també d'ombres i parlem de refugis climàtics. Esta vesprada, abans just de veure això, també estàvem mirant una notícia d'un senyor de la ONU, del secretari general de la ONU, que dia just això, que havíem d'accelerar el treball perquè pareix que això se ens està venint prou damunt i que teníem que ser més àgils per a no pujar a aquest grau i mig de temperatura que es veu que estem pujant. Aleshores, això ens preocupa, que a Benicarló es faci una obra i que no es contemple, com a totes les que estem veient que estan ja havent, que no es contemple el tema de les ombres o dels arbres, doncs ens preocupa. De la mateixa manera que també ens preocupa no veure que vagi cap font, no? Perquè pensem que el fet que hi hagi fonts per a que les persones puguen veure i els animals domèstics puguen també veure és algo també necessari i indispensable cap a on anem, no? Que és cap a unes temperatures molt més elevades i pensem que l'aigua és necessària i pensem que els carrers s'han de fer així per a que la gent de Benicarló... I necessitem poder hidratar-nos durant el dia, perquè aquest estiu ha fet moltíssima calor. Per a que els nostres carrers siguin més amables, més amitables i molt més vius, i sobretot que miren això cap al futur, que és una cosa que és cap on volem que el nostre Ajuntament mire cap a aquest futur. Per això, d'alguna manera, la nostra reivindicació és eixa. Sí, no deixar passar més oportunitats. De les últimes actuacions que s'han fet, les 4 últimes actuacions, un pàrquing al mercat, un pàrquing al centre de salut, l'eix cívic i la reforma del mercat, no s'ha plantat ni un sol arbre, al revés, se n'han destruït 10 i no se van a plantar. Ja està clar que el projecte no entra. Entonces trobem a faltar, pues això, el que sempre hem estat dient des de la campanya. Arbres, carrils bici, arbres, vegetació, ombres... Pues on puguen estar els iaios... Que anessin cap a un lloc més sostenible. També el tema del transport públic, que no ho estem parlant, però que també és imprescindible. Si parlem de carrils bici, parlem de mobilitat, d'una mobilitat sostenible, que no l'estem tampoc cuidant, perquè s'estan fent obres, però no estem veient que es contemplen en aquestes obres tampoc una forma de poder circular sense que no siga caminant, que siga en vehicles que no estan contaminant ni res i que poguéssim circular. Tampoc ho estan contemplant. Aleshores, el que han fet ha sigut presentar per al ple del dijous que ve una moció on demanem a l'equip de govern que canvien el xip i que donen ordres als seus tècnics i que en qualsevol projecte futur que faci a Benicarló se contemplen tots aquests criteris perquè la situació ambiental ens està abocant cap a un lloc que tots diuen que serà un desastre. No estem dient que ompliguin el carrer d'arbres, estem demanant que ho tinguin en compte i que algun ne fiquen. Vull dir, comprenem que hi ha carrers que no es poden fer arboledes, vale, perfecte, però en este carrer 10 arbres no cabrien, doncs 10 arbres no seria cap barbaritat ficar-les. Uns toldos en ombra per a que la gent quan pas no tinga calor no seria viable, unes fonts, vull dir, que es mire bé de quan fem una obra, de fer-la cap a on tenim que anar, no? Que és cap a aquesta emergència climàtica, cap a les necessitats que tindrem possiblement d'ací 5 o 10 anys, o que ja estem tenint, perquè aquest estiu ja ho han patit i han vist com la gent només buscava ombretes, veritat? Vull dir, era algo habitual de fer. Per això, que canvien el xip. I que pensen en això, en fer una ciutat molt millor i molt més amable per a tots.